Na Maria Castelló és la fisioterapeuta encarregada d'Encanta't, el nou programa pilot d'intervenció assistida amb cans de l'Hospital Residència Cas Serres d'Eivissa. El seu company de feina és Nuc, un mestís que hi ha participat amb èxit a 6 sessions grupals amb majors de la residència. És un element motivacional, llavors arrel d'ells, ells són facilitadors de comunicació, són facilitadors de totes les activitats que fem. Per exemple, un dia en sessions vàrem fer un bingo, llavors teníem en terra una tela amb elements d'escans i dalt de cada objecte hi havia un premi per no un snack. Llavors ell anava menjant. Llavors, en base que anava menjant, els usuaris anaven tatxant en comptes de números, eren els objectes d'escans. Llavors havien d'identificar el que era, també es treballa l'atenció. La idea va néixer fa un any i ara per fi ha vist la llum. La col·laboració d'animals com Nuc aporta nombrosos beneficis, tant socials com terapèutics. Poden ser a nivell físic, cognitiu, social, emocional, psicològic, motivacional. Tant Nuc com Noli són cans mestissos adoptats a la Fundació Can Gossos. De moment, però, només Nuc ha participat a les 6 sessions que s'han fet, una per setmana, amb 6 usuaris cadascuna, i els resultats han estat més que satisfactoris. Volia que fos positiva, ja pensava que aniria prou bé, però ha anat millor del que pensava. Les sensacions per part de l'equip que ho ha impulsat són més que bones i la resposta per part dels usuaris també. Per això tot apunta que el programa seguirà endavant sempre i quan l'evolució de la crisi sanitària permeti dur-lo a terme complint amb totes les garanties higièniques i sanitàries.